persones que no han pogut assistir es poden beneficiar. Bon dia a totes, doncs. Presentem en aquesta taula rodona que dedicarem a les sessions relaxades. Presentem a la Marta Campo, directora de la Federació Catalana d'Autisme. Bon dia. Bon dia. Presentem també a l'Òscar, productor teatral i amb experiència internacional en organització de sessions relaxades. Bon dia, Òscar. Molt bon dia. I també per trobar un cas pràctic dels que ja existeixen, tenim a la Irene Caldís, del Liceu Apropa, també amb nosaltres per participar d'aquesta taula. Bon dia, Irene. Bon dia a tothom. Molt bé, doncs gràcies a totes per ser-hi. I el primer és preguntar-se doncs, per què estem fent aquestes... per què ens hem d'interessar per aquestes sessions relaxades, no? La veritat és perquè parlem de drets culturals, parlem de dret d'accés a la cultura, però detectem que una de les determinades persones amb unes necessitats i situacions, si no fem algunes adaptacions a la programació existent, serà molt difícil que puguin participar d'aquesta cultura que estem programant, no? I, per tant, és avui veure aquests trucs, aquestes cosetes que hem d'organitzar per fer-ho possible amb una gran alegria que suposarà per tots aconseguir-ho. I ja per posar-vos una mica amb antecedents, podeu entendre que són persones amb autisme, evidentment, que podran participar, però també persones amb Alzheimer, persones amb demència, persones amb angoixa, mares que estan alletant els nens, persones que per diferents circumstàncies algun trastorn o no, s'estimen més uns codis més relaxats per la cultura, d'acord? I aquí ja anirà entrant i ens ho explicarà l'Òscar i vaig a donar pas una mica precisament amb ell per iniciar-ho. Que ens expliquis, Òscar, quan vas com a públic, diguéssim, en què consisteix una mica una sessió relaxada per parlar? Doncs mireu, una funció relaxada són moltes coses i té molts detalls, però per mi la màxima d'una funció relaxada bàsicament és un espai de judici zero. Amb què vol dir això? Vull dir que és un espai on tots els membres del públic es poden sentir còmodes d'expressar-se i interrelacionar-se amb el que estan podem veure i experienciar d'una manera totalment transparent, relaxada i si n'estan cridar perquè així expressen la seva emoció, són lliures de fer-ho. És un espai que justament tothom és benvingut a ser de la manera que és i ningú serà jutjat per aquest motiu. Això per mi és el pilar. I després, el que el públic pot veure en aquestes funcions relaxades, al cap i a la fi, és una funció que hi ha moltes coses que s'acaben adaptant. Potser la durada de la funció es redueix perquè les funcions molt llargues també es fan farragoses o la llum de sala normalment es queda encesa perquè diguéssim que la foscor per molts usuaris o per persones inclús neurotípiques, el fet d'estar a la foscor els genera molta angoixa. Les portes per anar al lavabo queden obertes, del foyer, vull dir, hi ha un espai de la calma, que després ja parlarem d'això exactament què és. Vull dir que hi ha una sèrie de mecanismes per fer que l'espai i l'estona que compartim tots plegats veient aquesta representació, dansa, teatre, circ, el que sigui, sigui un espai còmode on tothom pugui, diguéssim, estar en uns codis, diguéssim, socials una miqueta més relaxats. Que això crec que és el que és més important. I de nou recalco que el més important és això, és un espai de judici zero i que en el fons aquestes funcions relaxades inclús us diria que van més dirigides cap al públic general, neurotípic, perquè hi ha una part molt important de fer pedagogia del públic amb aquestes funcions relaxades, d'entendre que quan tens una persona al teu costat i potser es posa a fer un sorollet, no li hauries de fer això, sinó primer de tot t'hauries de preguntar per aquesta persona que tinc al meu costat està fent aquest sorollet i començar a crear més les dinàmiques d'empatia cap als altres espectadors. Jo crec que això és el primer pas que hauríeu de, i us animo molt a fer-ho amb aquestes funcions relaxades. Molt bé, moltes gràcies, Òscar. Després puntualitzarem una mica més alguns aspectes que has comentat sobre la sessió en concret. És a dir, entenc que foscor total no, però a vegades hi ha un baix volum de llum de sala, tampoc perquè distregui, és a dir, podem entrar. En tot cas, explicar-vos que us enviarem un document després d'aquesta sessió, molt, molt detallat i amb annexes i exemples. Per tant, no cal que preneu notes, que està tot recollit en aquest decàleg que ens deia l'Òscar i després coses ampliades que es poden oferir, no? Donem pas a la Marta perquè ens expliqui una mica breument què fa la Federació Catalana d'Autisme, però sobretot quin seria una mica la problemàtica d'aquestes persones quan van a assisteixen a espectacles.
Moltes gràcies. Hola a tothom. Resumint molt el que fa la Federació Catalana d'Autisme, nosaltres ara representem a 44 entitats arreu del territori català, per tant també sabem quines necessitats hi ha a cada territori també, no? I quines són les inquietuds, i el que fem és molta incidència política i sobretot també molta incidència social davant la manca de serveis públics i d'acompanyament pel que fa a l'autisme, no? Cada cop es coneix més. Jo estic segura que entre les persones que avui ens esteu veient segur que coneixeu algú amb autisme i cada cop coneixeu amb més persones amb autisme també, la prevalença està augmentant i ara a Catalunya una de cada 81 persones té autisme i com deia la Sònia i com també ara deia l'Òscar, no? Evidentment totes tenim dret d'anar a qualsevol lloc i evidentment de consumir cultura i de tenir garantida el fet de sentir-nos segures quan volem experimentar aquesta cultura, no? I a nivell de quines són les necessitats o què és el que sent una persona amb autisme, també dir que no hi ha només un tipus d'autisme, sinó que hi ha tants autismes com persones amb autisme existeixen, però sí que hi ha característiques que són comunes, no? I concretament en el tema que ara ens ocupa, no? Per exemple, sí que moltes persones amb autisme tenen necessitat d'anticipació, és a dir, el fet de no saber què passarà augmenta molt l'angoixa i per això és important poder avançar el contingut, l'estructura de les propostes culturals, els espais, com són, si necessito aixecar-me, on puc anar, com és l'espai, com és el meu entorn, etc. Estaré en un entorn segur o no. Una altra de les característiques són també les alteracions sensorials, és a dir, de quina manera discriminem o no tots els estímuls sensorials, o com els autorregulem, no? A nivell de so, tacte, però també les percepcions del propi cos, no? Les necessitats d'externalitzar també les nostres emocions, com el que deia l'Òscar, no? Puc fer un soroll per expressar també que una cosa m'està agradant, no? I també m'agrada molt el que comentava, no? Que l'Òscar, d'entendre també que la societat és diversa i que, per tant, dins d'aquesta diversitat som diverses, però som iguals en drets. I també el dret d'accés a la cultura no és una cosa que hem de defensar. Llavors, també creiem que, doncs, per exemple, no cal canviar tota la sonorització, jo què sé, d'un espectacle, no cal canviar la sonorització d'un concert, és impossible, no? Però sí que hi ha eines, perdó, per facilitar l'accés també als concerts, no? Per exemple, hi ha auriculars que són canceladors de sos que permeten reduir el volum, per exemple. Llavors, això vol dir que una persona pot accedir en igualtat de condicions amb un espai o amb una proposta cultural sense canviar completament l'entorn, depenent de quina proposta sigui, no? Però amb adaptacions que a ella li facilitin aquest accés, no? També. I després, a nivell de l'atenció sostinguda, el que comentava l'Òscar, no? Potser hi ha propostes que són més llargues, s'han de reduir, sí, i també hi ha aquesta possibilitat de flexibilitzar com estem en aquestes propostes, no? És a dir, que es faciliti la possibilitat d'aixecar-se, marxar, poder estar a l'espai de la calma, que també ara us comentarà l'Òscar, poder tornar, no? Llavors, aquestes, així a grans trets, i per no estendre'ns gaire, són mesures que són fàcils d'aplicar relativament, perquè ja ho hem fet i ja ha passat, i que realment poden ajudar moltíssim a aquesta participació i a aquesta experiència cultural. De fet, Marta, efectivament, en aquesta guia que us passarem després sí que portem algunes idees de, home, òptim, màxim 70 decibelis, per exemple, etc. Però si no, doncs sempre hi ha un plan B, no? En realitat, plan, sí. Certament, el més important és sensibilitzar, després es troben solucions, sens dubte. He de dir que sessions relaxades, segurament, inclús els que us esteu escoltant, hi ha experiències al Teatre Nacional, al Teatre Lliure, al Mercat de les Flors, al Teatre del Liceu, a l'Auditori de Barcelona, i que poden ser sessions matinals, familiars, per adults, és a dir, l'Òscar mateix em comentava que a Anglaterra doncs, també es fan sessions, lògicament, per persones adultes, com és el cas d'algunes matinals. Els teatres de focus també, el Teatre Condal, molt sovint ofereixen sessions per tots els públics, els seus musicals, és a dir, que és quelcom que tenim ja una mica de bagatge per poder explicar-nos una mica entre totes, no? I tenir una guia així pràctica. Jo volia aprofitar que tenim a la Irene, que encara no l'hem sentit, perquè ens digui una mica que quan s'ha de triar quin espectacle fem, no? Què és el que hem de tenir en compte i quina és la vostra experiència? Què tal? Bon dia. Gràcies, Sònia, Mariona. Estem molt contents d'estar aquí avui per donar una miqueta de petites pautes del que ha passat en el Teatre del Liceu. Nosaltres, quan ens vam plantejar de començar les sessions o les funcions,
Les anomenem amigues, però també les hem anomenat relaxades. Aquest tema de la terminologia és un tema que encara no tenim massa clar, però que estem treballant sempre i pensant i donant-hi voltes. Vam veure que el que aniria, que el que havíem de fer era centrar-nos en la programació del petit liceu. Una de les coses que sempre m'agrada explicar és que la programació del Petit Liceu, que ara compleix 25 anys, té tota una oferta cultural i me'n recordo sempre d'un comentari d'una companya meva, mare de tres fills. Els dos primers han vist tota la programació del Petit Liceu des de petits fins que es van convertir en uns joves i, en canvi, el fill petit no ha vist absolutament res. Per què? Perquè el fill té autisme. I, com deia l'Òscar, hi ha aquest prejudici, no?, de pensar, ui, el meu fill no el puc portar doncs perquè molestarà la resta de públic, etc. O sigui, imagineu-vos, no?, una persona que treballa al Liceu, el seu fill petit no ha vist res de la programació estable, doncs per aquesta por de què diran, què pensaran, el meu fill farà sorolls, etc. No? I això ens va remoure bastant. I a partir d'aquí vam començar a treballar doncs, amb el que era la programació del Petit Liceu. Vam tenir en compte que és una programació d'espectacles que no duren més d'una hora i quart, aproximadament duren 55 minuts, una hora, el que dura més potser és una hora i 10. Per tant, pensàvem que la durada ja s'adaptava bastant a aquest plantejament d'adaptació. I després també vam tenir en compte que no hi haguessin això, doncs, sorolls estridents o algun moment en què potser hi hagués d'haver-hi algun tipus d'adaptació. A partir d'aquí, la proposta que hem fet i les adaptacions i les funcions amigues o funcions relax que hem ofert han sigut bastantes, és a dir, hem anat als músics de Bremen, la petita flauta màgica, la cuina de Rossini, no? Però sempre amb aquesta adaptabilitat que després explicarem o que trobareu en el document. Molt bé, Irene, moltes gràcies. Jo crec que més enllà de la producció que hem comentat, no? Que poden haver-hi alguns canvis, no? Hi ha algunes llums estrambòtiques, alguns sorolls, etc. També hi ha la part B, com deia la Marta, que sempre ens podem trobar d'aquella manera. O bé d'anticipar-ho i avisar a tots els públics que hi haurà un soroll en determinat moment i que ho sàpiguen i que no d'això, o intentar, si es pot, modificar i en aquestes trobades amb els tècnics prèvies, no?, de treball, fer-ho, no? Llavors, ara volia preguntar a la Marta i a l'Òscar, més enllà de la producció en concret, que s'acaba de parlar a la Irene, no?, que sigui accessible, no gaire curta, que la companyia, entenc, no, Irene, estigui d'acord, i els músics també, o la producció en si, a tenir aquest tipus de format. Volia preguntar, més enllà d'això, crec que és impossible parlar d'alguna formació, segurament els acomodadors del que ens trobem aquell dia, és important parlar d'espais, i també d'aquests materials previs que es poden fer o no, però que també és interessant que expliquem que existeixen i que precisament pot ser una mica el suport, no?, de la Federació Catalana amb la confecció d'aquests materials previs. Doncs aquests temes, formació, espais, us deixo que i de les preguntes. Fent un petit apunt al que comentava la Irene del tema de programació, crec que també és important esmenar que és molt important que les funcions relaxades entenguem que no són només per públic infantil. Vull dir Correcte. que poden ser persones adultes de 30, 40 anys i crec que també com a feina dels equipaments culturals que estan aquí avui a aquest webinar entenguem que programar només espectacles infantils no és la resposta. Vull dir, el fet que hem de lluitar en contra de la infantilització de col·lectius amb diversitat funcional, que és una cosa que passa molt, inclús en persones grans. Vull dir, inevitablement tendim a infantilitzar-los. Vull dir que crec que també quan parlem d'escollir les propostes que volem que siguin funcions relaxades per a aquests col·lectius, intentem ser variats i programar també coses per un públic més infantil, però també entendre que hi ha un públic adult que potser té ganes de veure un Shakespeare amb totes les seves lletres i totes les seves paraules. Vull dir que crec que això és molt important. I després, per la part de... Abans de donar pas a la Marta, crec que la part més important d'una funció relaxada, tret de la llum, el so, l'espai de la calma, tot això, en el fons, és secundari. El que és més important i és més fàcil, al final, és l'equip humà. I la predisposició a entendre que aquestes persones són unes persones que tenen moltes ganes de consumir cultura,
tenen moltes ganes d'entrar al teatre i compartir amb tots nosaltres, i l'únic que hem de fer simplement és obrir molt els ulls, obrir molt les orelles i acompanyar-los amb això, i acompanyar-los en aquest viatge des de que creuen la porta per entrar fins que s'ho creuen la porta per sortir. I no té més, vull dir, si tens un equip d'acomodació, un equip humà potent, amable, que estigui amb ganes de poder connectar amb aquests públics, ja ho tens tot. També hi ha un tema de nombre, òbviament, de que o rebaixes el percentatge de públic o augmentes el percentatge de personal d'acomodació. El que sí que és molt important és que per atendre certs col·lectius es requereixen més personal de sala per un tema de lavabos, sortides, entrades, també que els pares potser es puguin estar més tranquils i més relaxats. Vull dir, tot el que puguem fer per rebaixar els nivells d'ansietat dels espectadors, siguin persones neurotípiques o neurodiverses, va molt lligat també amb l'acompanyament. Per tant, com més persones tinguem per ajudar-los, millor. I estic seguríssim que, tot i que els equipaments que estan aquí potser teniu equips tancats d'acomodació, estic segur que hi ha associacions que tindran moltes ganes de fer voluntariat i de poder col·laborar amb vosaltres per acompanyar-los i crear aquestes sinergies en funcions relaxades. I si vols, Marta, et deixo pas a tu ja per acabar de parlar de tots aquests detallets de funcions relaxades. Sí, no, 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 a mi m'encanta el teu discurs, Òscar, ja ho saps també, perquè a més parlem també, parlem de consumir cultura i parlem de participació social, no? És a dir, nosaltres hem d'oferir aquesta cultura i que després cadascú que vagi a veure el que sigui, un espectacle, un concert, pugui extreure el que vulgui, perquè al final és això, no? El que ens desperta la cultura també és de cadascú i hem de també respectar una miqueta aquest accés, però també hem d'intentar treballar per crear espais on hi hagi diversitat i on aquesta diversitat es faci visible, no? I aquí un espai cultural també crec que és una de les grans missions de la cultura, no només a través de la proposta, sinó a través de com compartim aquesta cultura amb les altres persones, no? Al final. Llavors, a nivell del que comentàveu també, el que comentava la Sònia, nosaltres el que estem fent també i ens està com funcionant molt bé, perquè al final a nivell logístic és molt complicat, no? Desplaçar-se a certs llocs, a tot el tema de l'acomodació, no? Doncs poder convocar a totes les persones, no? Que acomoden, que no, no sé com estareu també organitzades i organitzats, cadascú de vosaltres té la seva dinàmica. Aleshores, el que nosaltres estem fent i proposem i ens està anant molt bé, va anar molt bé, per exemple, ho vam fer pel Saló del Manga i ho vam fer per altres doncs, propostes, van ser píndoles formatives, és a dir, despertar aquesta sensibilitat, donar eines d'identificació cap a la diversitat, no només amb autisme, sinó com en general, pel que dèiem, no? Això surt de la Federació Catalana d'Autisme i aquí ho hem començat a treballar, no? Però en realitat beneficia, com hem dit, a moltíssims col·lectius, no? Però sí que fem unes píndoles que duren entre 8-10 minuts on donem aquestes pautes també, no? Per acomodadores, per acomodadors, etc. I on expliquem una miqueta què és l'autisme, com identificar-ho i de quina manera facilitar també tota aquesta relació amb l'entorn perquè les persones se sentin segures. Marta, entenc que aquestes que ja heu fet les podem tenir, també en tenim a Sí. la propa, i simplement estem parlant, quan diem de formació d'acomodadors, és que puguin mirar aquests vídeos de 3 minuts a Sí, tots els és acomodadors, eh? sensibilització, exacte, és despertar un canvi de mirada. Parla'ns un moment dels espais aquests de relax o calma, mentre jo comparteixo un moment les fotos, i així ja parlem de les guies també, encara que no les veurem. Vale, perfecte. El que hem fet, per exemple, també ho hem fet al Liceu, ho hem fet al Saló, que al Liceu també ja es feia, no? Ho hem fet al Saló del Manga, ho vam fer al Festival de la Infància, també ho hem fet al Mercat de les Flors. I aleshores el que posem una sèrie d'elements sensorials que també ja tenim a la federació, per exemple, aquí a la foto de l'esquerra, a més a més, és del Liceu, i veieu, no? I veieu que hi ha elements lumínics. L'estrelleta que veieu a l'esquerra és un projector d'estrelles a la paret, baixem els llums, tenim diferents propostes, tenim propostes sensorials, boles doncs que fan també passar tota l'angoixa, tenim llocs on pintar, on dibuixar, és a dir, hi ha com diferents propostes en un entorn molt tranquil, en un entorn on els estímuls lumínics baixen, on els estímuls auditius també es redueixen, on hi ha també altres propostes, no? Pues, si volen, les persones que hi vagin, no? De participació amb tot això, i realment sí que hem vist que hi ha com un abans i un després. Marta, aquí la idea és que aquest espai a vegades pot ser permanent, com és el cas de l'Auditori o de l'Auditori de Girona. En altres casos doncs es fa només, es posa, com hem fet al Mercat de les Flors,
d'una manera que Exacte. ens heu assessorat molt bé de manera temporal per aquella sessió. I aquí enllaço amb una pregunta del xat que és molt important aclarir de seguida, i és que ens pregunten si són sessions només per a aquestes persones o per a tots els públics. Evidentment, no només per a les famílies que tenen infants, sinó per a tots els públics. L'única Sí. cosa és que han de tenir l'avís tant quan ho compren. Ara s'està fent molt al cinema, també sessions relaxades. Són codis que tu pots triar si vols aquell codi o un altre. O si al final dius, és que només puc aquest dia i és una sessió relaxada, d'acord. Jo compro sabent que és una sessió relaxada i t'expliquem què és una sessió relaxada. Però sobretot el que interessa és que estiguin tots els públics. Primer perquè hi ha gent que no sabem a nivell individual si li interessa i s'ha de sentir acollida també en aquesta. I després perquè els altres pues és una altra manera de veure com avancen els pobles a aquestes majors, etcètera. És a dir, no té per què perdre's tampoc la concentració. Us puc dir que si l'espectacle és interessant i emotiva, el grau de silenci també pot ser màxim, màxim. I això tots els que hem fet sessions relaxades ho hem vist. No es pensem que allò és un tal, però sense judici. I a I més, per tant, Sònia, perdona, eh? Saps què no passa? és Que hi tant. ha molta sensibilitat també. Vull dir, al Liceu ens va passar, al Liceu, quan vam anunciar, perquè una És de que les ara ho coses que... explicarem. Ah, vale, m'estic Sí. anticipant. No sé si Sí, ho t'estaves podem ja... anticipant. Irene, què... Vale. Pues Ara ho ja... vaig explicar. Ja quan Spoiler no, parlem no de... spoilers. No, és que parlarem de comunicació i crec que és un bloc ara que en seguida encetarem que és important. Jo simplement comunicar que aquest espai, com diu la Marta, és perquè si hi ha diversos membres o una persona vol sortir i vol entrar, doncs té un espai que no està fora al carrer o pol·lulant, sinó que és un espai que s'utilitza per moltíssimes coses, no? Ens avances una mica el tema de les guies, que tot i que no les compartirem per temps, però us les enviarem, aquesta anticipació de la que ens parlaves, no? De l'espai i de l'obra, com es resol. Sí, exacte. El que fem és dos tipus de guies, també, no? Fem una anticipació de com és l'entorn, com és l'espai, com s'hi arriba, què t'hi trobaràs, quantes persones hi haurà acompanyant-te, com arribaràs a la sala, com estan organitzades les butaques. Tot això, per una persona amb autisme, redueix moltíssim també l'ansietat, no? I després, el que fem també és... Exacte, veus tot això, tot el procés també, com arribaràs, com, on agafar l'entrada, després on estaran els lavabos, si hi ha espai de la calma, si no, on estarà situat aquest espai de la calma, i tot això ho posem a disposició tant de la persona amb autisme com de les seves famílies i acompanyants, no? I després el que fem també en els casos que sigui possible és anticipar l'espectacle amb un resum, no?, dels personatges, una mica l'argument, amb facilitació. A vegades fem servir també amb suports visuals, com poden ser pictogrames, facilitem moltíssim el discurs i facilitem moltíssim la lectura, de manera que tu ja saps què vas a veure. Que en realitat això també a vegades ens passa moltíssim a totes, no? Si anem a veure una obra, doncs, que potser pot ser una complicada i tal, a vegades llegim abans el text i tot, no? Llavors, això va ser, per exemple, la proposta d'adaptació que vam fer pel Mercat de les Flors per l'espectacle Vinit de Thomas Nunnans. Com veieu, aquí expliquem, no?, quantes ballarines hi haurà. Hi haurà tres ballarines, ja estaran ballant, farem això, on m'asseuré, com m'asseuré, d'on són, etc. Llavors, això dona molta informació de context i, al final, la informació també és seguretat, no?, molts cops. I seguint una mica aquest concepte és com fem aquests materials. Gràcies, sobretot, pel vostre assessorament en tota aquesta línia. I ara sí, Irene, volem encetar aquest tema de comunicació. Què passa quan fem aquestes sessions relaxades? Com les comuniquem al públic? Com captem el públic? Com ho expliquem a tothom? I quina és la vostra experiència en aquest tema? Perdona, Irene, que et talli a l'inici, perquè vull introduir una petita consulta que ha fet la Mariona Poronera, que crec que pot venir també en relació a el que explicareu a continuació, que parla dels teatres de Barcelona, no?, que tenen temporada estable i poden escollir quin dia fer-ho, però que en el cas de teatres de bolos, que en tenen un, i llavors també tenen aquesta mica de por de perdre potser públic habitual per modificar una mica aquesta estructura, demanava també si podeu donar pinzellades, consells de com escollir de les propostes que tinguin, quines són les més adequades. Per parlant amb poder... les companyies. Ho deixo aquí perquè sé que ara, com que parlarem també de la comunicació al respecte, perquè si podem resoldre això crec que també pot interessar més persones que venen de teatres fora de Barcelona. Jo vull apuntar, abans de donar pas a la Irene, que és veritat, som conscients d'aquesta realitat. Això no hauria de ser una manca de drets per a les persones que viuen en municipis més petits, és a dir, això primer de tot, i crec que sempre podem trobar la companyia de bolos que pot estar disposada a que una de les seves funcions dels seus bolos tingui aquestes característiques. A partir d'aquí... Molt breument, Sònia, vull dir que no hauria d'espantar-vos això en aquest motiu, perquè, de nou, crec que també us esteu... Vull dir que funcions relaxades, de nou, poden ser per públics només, per exemple, en persones amb autisme,
però a vegades funcions relaxades d'això. Són persones grans, són persones que venen amb un ador, vull dir que no haurien d'estar tan enllà del que estem Exacte. acostumats, realment. Cal Totalment. aquesta funció com les que esteu habituats a fer, simplement que l'ambient és molt més distès i més relaxat. I us asseguro que persones grans que ja van al teatre encara aniran més perquè se sentiran més còmodes, persones que són família se sentiran més còmodes que mai d'anar amb els seus nens, vull dir que no us espanti això, perquè crec que, vull dir de nou, les experiències de Regne Unit, aquí les que ja es fan, denota que hi ha una altíssima demanda de funcions relaxades i hi ha molt poca oferta encara. Vull dir que no us espanti escollir programes per fer funcions relaxades perquè us asseguro que omplireu el teatre segur. Vull dir, la gent I no els de hi tira enrere vegades... el fet d'escoltar que és una funció relaxada, en absolut. Si ho expliqueu bé, què és una funció relaxada i us ajudem nosaltres a fer-ho possible, omplireu el teatre, tot i que sigui per bolos, i simplement escollir una funció que potser la primera no escollir una funció complexa. Vull dir, una cosa més de públic familiar, etc. Llavors, ja us anireu complicant una miqueta més i buscant altres límits, però de veritat que no us espanti això en absolut. Avanço que el tema de l'envelliment de població és altíssim i les persones com més grans es fan tenen necessitat de comentar, necessitat d'anar al bany. És a dir, si volem continuar gaudint de les persones molt grans amb nosaltres, aquestes sessions relaxades també són molt importants, eh? Perquè no poden ja mantenir segons quins codis, no? D'estar assegut molta estona, si vol, en llibertat. Però, de nou, crec que és important com les comuniquem. Irene, què et sembla? Mira, jo diria que hi ha la comunicació interna i la comunicació externa. La comunicació interna passa per, evidentment, informar a la producció artística, a la producció, a l'espectacle, és a dir, tots els integrants de l'espectacle, a la gent que treballa dins del Liceu, evidentment, al servei d'abonaments i localitats, a totes les persones que necessitin conèixer de primeríssima mà aquesta funció i que si algú els pregunta quines són les característiques d'aquella sessió puguin donar resposta. En aquest sentit, nosaltres, a nivell extern, ho comuniquem, ho hem anat comunicant a tots aquells suports de comunicació que tenim, és a dir, el dépliant de la temporada, que és el llibret de tota la temporada, ho hem comunicat també en el llibret de la programació del Petit Liceu, ho comuniquem també a la web i en el procés de l'adquisició de les entrades. Llavors, el que comentàvem és que la darrera sessió que vam fer, que va ser amb la cuina de Rossini, vam llançar un avís a sala, després d'haver-ho parlat amb la Marta Campo, i llavors us llegeixo l'avís. Pot ser aquest, pot ser, vull dir, les versions poden ser moltes. L'avís és: hola a tothom, nenes, nens, pares, mares, avis, àvies, tietes, tiets, públic en general. Us informem que la funció d'avui és una funció amiga on s'ha tingut en compte diferents aspectes perquè l'experiència sigui inclusiva per a tothom, tant per a persones amb autisme com a persones de trastorn d'atenció com per la resta. A més, les pantalles de plasma de la sala ofereixen l'adaptació de l'alumnat en pictogrames i s'ha habilitat una sala de relaxació sensorial. Esperem que gaudiu de la funció. I el que explicàvem, que es va llançar aquest avís, es va fer com un silenci i la gent va aplaudir, no? És a dir, va ser com un gest com molt espontani, no? I el text el vam gravar en català i en castellà i el va fer un dels actors de la producció de la cuina de Rossini. Llavors, jo diria que i l'experiència del teatre és, poc a poc, hem anat fent, i hem anat fent camí. Hem anat buscant complicitats. Primer ens vam anar a mirar el model anglosaxó. Vam anar a mirar, en quant a les guies, vam anar a buscar què feia el Metropolitan. Imagineu-vos, ens vam anar al Metropolitan. Vam anar a aquesta associació que es diu TDF, de teatre, que se centra molt en el col·lectiu de persones amb autismes. Però després vam anar a la Federació Catalana d'Autisme. També ens vam posar en contacte amb l'associació Aprenem. Vam anar a mirar l'ARASAC, que és aquesta entitat doncs, que facilita, no?, les imatges en pictogrames per començar a fer una sèrie d'adaptacions. Ens vam posar en contacte amb l'associació Lectura Fàcil. I això ho hem anat fent al llarg del temps. És a dir, que jo diria que l'experiència del teatre és: hem anat fent camí, hem millorat, per exemple, la sala de relaxació sensorial gràcies a la Marta, no?
I hem anat fent, i la cosa és, sobretot, i és una mica el que deia l'Òscar, i també és la voluntat de fer-ho, no? I que no es tingui por a fer aquestes sessions, perquè després te n'adones que aquestes sessions són bones per a tothom, no? És a dir, això ho hem vist i ho hem experimentat en la pròpia pell, com són molt bones per a tothom, no? La comunicació és important, tenir tota la informació és important, però després, no? Són sessions que no tenen més component que aquesta inclusió, no? I al cap de la fi, no? Doncs acaben sent positives per a tothom. Aquí jo afegiria que compteu amb el suport de la Federació Catalana d'Autisme, compteu amb el suport de totes les entitats també registrades al propi, els contactes que podem fer difusió encara que vagi al públic, a grups o individual, i també, per suposat, segurament, a molts serveis socials de molts ajuntaments, i deuen haver tècniques encantades de que els seus grups a cada tenen, de persones grans, etc i tal, també de fer-ne difusió. És a dir, que aquí us sentireu d'alguna manera acompanyades. Veig que hi ha una pregunta que diu de l'Alicia Dorado de Cornellà. Per quantes persones es poden fer aquests espectacles? A veure, corregiu-me si m'equivoco, però estem dient una funció total, però que o bé reforces acomodació o treus una miqueta de l'aforament per donar marge en aquesta mobilitat que a vegades necessiten en la sala també poder aixecar-se, poder tornar a entrar. És a dir, jo crec que en aquest sentit no hi ha un canvi especial, no? Sinó simplement tenir en compte això. Jo diria no petar l'aforament, no? O sigui, en tot cas, però bueno, si voleu... És molt relatiu, depèn sí, molt de... Si especifiques molt, per exemple, en un grup de persones només exclusivament amb autisme i és un nom molt nombrós, sí que és molt favorable, depèn del col·lectiu a qui va directament dirigit, de reduir nombre de públic, perquè més públic, més soroll, més desorganització, més angoixa, aleshores... Vull dir, també el que crec que és molt important d'entendre és que moltes vegades la diversitat funcional s'amaga darrere d'una màscara molt gruixuda d'ansietat social. Aleshores, tot el que fem per eliminar tot això, després quan la persona realment pot connectar amb les persones, pot connectar amb el que està vivint, amb el que està veient, etc. Vull dir que depèn molt del col·lectiu. Amb un col·lectiu mixte, un públic mixte i amb un bon reforç d'acomodació, pots tenir fins a 600, 700, 800 persones, si vols, vull dir, sense cap mena de problema. I aquí, perdona, Òscar, m'agradaria també afegir que, clar, evidentment, és un procés, com deia l'Irene, però no només és un procés perquè fa també a programadores, programadors, espais, etc. És un procés també pel tipus de públic, eh? Vull dir que, en realitat, una persona amb autisme potser a principi se sent com molt angoixada perquè fins ara no ha trobat les adaptacions que potser necessitava, potser ve una vegada i després ja es pot incorporar també dintre d'una sessió on l'aforament sigui màxim, perquè ja haurem fet tot aquest treball, ja haurem estat corresponsables en tot aquest treball, no?, i aquest canvi. I també una altra cosa que m'agradaria dir és que no cal fer-ho tot en un mateix moment i alhora. I a més, hi ha situacions, hi ha realitats, hi ha propostes que són molt diferents, no? El que sí que us proposem és parlem, perquè ho trobarem tot. Hem adaptat un saló del manga, un liceu, un mercat de les flors, i amb diferents propostes culturals, també. És a dir, si hi ha voluntat, hi ha informació i tenim les eines, és molt fàcil de fer. Ganes. I no ho hem de fer tot de cop. Les ganes, exacte, la voluntat. No, és molt fàcil de fer. Vull dir, no cal que ho fem tot alhora. Podem anar fent a poc i passet a passet i realment el canvi es percep. Es percep. Hi ha una pregunta justament per la Irene, de la Gemma Canadell, de l'Àntida de Vic, que diu com ho feu en el públic que seu a platea de la sala del Liceu si durant la funció necessita entrar i sortir de la sala? Com ho gestioneu, Irene? Mira, normalment nosaltres el que fem és un prebloqueig d'entrades, i tenim la potser avantatge que tenim les llotges. Tenim llotges de la platea i tenim llotges de l'amfiteatre. Però sigui com sigui, sempre que fem aquest prebloqueig d'entrades, fem una previsió, intentem que siguin llotges o passadissos. És a dir, facilitar que l'entrada, la sortida, el moviment sigui fàcil, perquè és veritat que tenim unes files molt llargues, no? Però normalment aquests bloquejos es fan en zones de fàcil entrada i de sortida, de fàcil accés. Sí. Jo us puc dir que en algun cas hem fet sessions no numerades, eh? En el cas del Mercat de les Flors ho proposen així, perquè són matinals, eh? Matinals per adults, i l'auditori també. Però bueno, que al final el que diu la Irene, una solució o una altra és possible. Digues, digues. També hem fet per...
Ai, No, digues, perdona. digues, Irene. Digues, No, digues, Irene. només, per exemple, hem fet en el foyer, la sala del foyer, vam fer, a quina funció era, miralls, que també vam fer una sessió amiga o relaxada, i allà és sense numeració. Llavors, sí que dèiem, intenteu venir més aviat, no? Però després et trobaves doncs, que bueno, hi havia aquell espai just entre les primeres cadires i l'escenari hi havia tot un espai obert i allà les criatures s'hi podien seure també. Molt bé, jo no sé si voleu aprofitar, encara tenim un parell de minuts per fer alguna última pregunta. Mentrestant us llegeixo un comentari que ens envia l'Albert del Lliure, molt alentador, que diu: des del Lliure només animem a fer sessions relaxades perquè són barates, a diferència d'audiodescripció i sobretítols, i per teatres petits o amb pressupostos reduïts, són molt bon punt de partida per millorar l'accessibilitat. Moltes gràcies, Albert. En aquest sentit, crec que també és molt important d'entendre que és cert, vull dir, funcions relaxades, en el fons, són econòmiques perquè no necessiten de tecnologia moltes vegades, vull dir, és amb el que es té, simplement s'ha d'adaptar, punt, vull dir, no té més. Però també crec que és molt important per entendre amb els teatres que ja estan fent un gran feina i tasca cap a l'accessibilitat, de que moltes vegades ens estem dirigint molt només cap a discapacitat motriu, persones amb dificultat, impediment visual, amb sordesa, però que moltes vegades la diversitat funcional, vull dir, que inclou persones des de síndrome de Down, persones amb autisme, persones, vull dir, inclou un gran col·lectiu de persones, com desconeixem molt com interactuar amb aquestes persones i en el fons ens espanta, les deixem de banda. Vull dir que històricament tota la part d'accessibilitat s'ha centrat molt més cap a aquestes altres línies de fer Sensorial. accessibilitat motriu, etc., i s'ha deixat molt poc la part sensorial. I crec que ara la gent s'està començant a animar i donar-se compte que no els podem marginalitzar constantment, sinó els hem d'incloure. Vull dir que crec que també és un win-win, que és que si fas una miqueta de tot, en el fons no estàs oferint un producte només per un públic particular, sinó l'ideal seria fer productes que estan oberts a tots els públics, per persones cegues, per persones amb problemes auditius, persones amb diversitat funcional, persones que van amb cadira de rodes, vull dir que siguin espais realment de diàleg entre diferents col·lectius de la societat, que al cap i a la fi és que és el que és, vull dir, al cap i a la fi surts al carrer i et creus una persona amb cadira de rodes, amb una persona amb síndrome de Down, després et creus una persona gran. Vull dir que això és la naturalesa de l'ésser humà i el que hauríem de fer és passar això, no, a dintre dels espais escènics i equipaments culturals. Sí, jo, exacte, sí. Jo voldria comentar que hem treballat a fons amb una guia bastant completa i detallada de coses que havien passat una mica per sobre i que, per tant, la rebreu després. També la tenim a disposició a l'apartat de recursos, de formació del web Apropa Cultura, però us l'enviarem també amb aquests annexes. Jo crec que podem deixar de gravar, Mariona, i en tot cas acabar de parlar i parlar també d'aquest...